En aquest vídeo veurem com pujar un servei a Amascat. Per començar a pujar els nostres serveis, primer ens situem sobre la pestanya de la nostra botiga i a continuació sobre la pestanya de serveis. En aquest apartat podem veure tot un llistat dels nostres serveis, que explicarem més endavant una vegada hagin pujat uns quants serveis. Comencem a afegir els nostres serveis clicant el botó de la part superior anomenat Afegir servei. Com podem observar, la creació d'un servei consta de 3 passos. Primer, hem d'especificar la seva informació bàsica, després haurem de pujar unes imatges del nostre servei i finalment haurem de repassar i desar el nostre servei. Comencem a omplir la informació bàsica del nostre servei. Per aquesta demostració, jo sóc una clínica dental i vull afegir el servei dels implants dentals. Primer de tot, hem d'especificar en quin idioma estem introduint el servei. En aquest cas, l'estem introduint en català. A continuació, haurem d'indicar el títol del servei. Després d'introduir el títol, haurem d'introduir una descripció atractiva del nostre servei. Una vegada tinguem la nostra descripció introduïda, ens haurem de dirigir a la família, en la que haurem d'especificar a quina família pertany el nostre servei. En aquest cas, pertany a la família de Sanitat, Salut i Benestar i a la categoria Odontologia. A continuació, haurem d'indicar el preu del nostre servei. Podem escollir entre preu fix, des de i aproximadament. També podem definir si és un preu per unitat o per temps. En aquest cas, com que depèn del pacient, un implant comença des de 250 euros. A continuació, haurem d'indicar l'IVA del nostre servei. I si ho desitgem, també podem indicar un descompte. En aquest cas, indicarem un descompte del 5%. És important saber que si nosaltres indiquem un descompte, el preu final serà restant aquest descompte. I finalment, hem d'indicar si aquest servei és visible a la plataforma o no. Quan ja estiguem d'introduir la informació bàsica del nostre servei, podem clicar al botó següent. En aquest apartat haurem d'introduir les imatges que mostren el nostre servei. Fem clic sobre Imatge i anem a pujar la imatge principal. A continuació, podem pujar fins a 4 fotografies més. Una vegada establertes les nostres imatges, podem accedir a l'últim pas. Ara ens trobem amb la previsualització. Aquí ens podem fer una idea de com es veurà el nostre servei a la plataforma, tot i que el nostre servei es veurà de la següent manera. Com podem veure, també ens ha fet el descompte. A la part inferior tenim un formulari de contacte. Aquest és el formulari que faran servir els teus clients per contactar-te. Aquest formulari ve predefinit i no es pot canviar. Una vegada estiguem d'acord amb les dades del nostre servei, simplement cliquem sobre Guardar. Com podem veure, el nostre servei s'ha creat correctament i ara està pendent de validació. Quan l'estat dels nostres serveis és pendent de validació, no podrem editar aquests serveis. Quan els nostres serveis ja estiguin validats, l'estat canviarà a validat correctament. Si algun dels nostres serveis no es validés, l'estat canviaria a error de validació. Si desitgem canviar la informació d'algun dels nostres serveis, simplement cliquem a sobre del servei i canviem la informació que desitgem. Podem canviar la descripció o les imatges. Una vegada estiguem, cliquem al botó Guardar. A la part superior tenim una pestanya que ens permet fer accions massives. Aquestes poden ser eliminar, despublicar o publicar els nostres serveis. També tenim un cercador per si tenim una gran quantitat de serveis. Aquí podem cercar els nostres serveis. I fins aquí com pujar un servei. Si desitges veure com editar la web o com canviar la configuració, clica sobre la guia del venedor que la trobaràs a la descripció d'aquest vídeo.